estaven molt bé. Com és la combinació de realitat augmentada i els subjectes? És realista? Sí, està bastant bé, Una passada. En aquest cicle hi ha un balanç bastant de 50-50 entre la part de programació i la part que seria més artística. A més, no només ens enfoquem en videojocs, sinó que està molt més oberta amb altres coses com realitat virtual o la part d'edició de vídeo. I finalment donem unes certificacions, es fan els exàmens certificats oficials tant de Unity com alguns d'Autodesk. Si et mires la imatge així en general, em sabries dir alguna cosa estranya que pugui estar passant? Bueno, yo escogí este ciclo porque me interesa mucho el tema de animación 3D y, bueno, el de videojuegos, la programación. Estamos utilizando Unity, Autodesk y Adobe. La metodología que tenemos ahora mismo me encanta porque no es de exámenes, sino es de proyectos y entregas, que ahí va más a la práctica. Es fan una sèrie de projectes, no?, que es poden fer servir com a portfolio, no?, que això és el que després s'utilitzarà per poder entrar a la indústria del videojoc, ¿no? Y es una de las vías que utilizarán los alumnos para poder trobar feina. Si nos vamos aquí, tenéis diferentes volúmenes, ¿vale? Y en estos volúmenes podéis ver que tenéis los diferentes efectos, ¿vale? Esto es lo que se llama el stack de postprocesado. El ciclo al final nos gusta mucho porque se está dividiendo en dos proyectos grandes por curso. En este caso de momento hemos utilizado ya el proyecto de 2D y ahora estamos empezando con el de 3D. L'indústria del videojoc és molt multidisciplinar, hi ha perfils molt diversos, des de dissenyadors, programadors, artistes, i no només es queda aquí, no?, sinó també que surt fora de lo que és el propi videojoc, sinó que també hi ha altres indústries auxiliars, no?, com pot ser la realitat augmentada, la realitat virtual, dintre d'això aplicacions per medicina, per educació. En general hi ha moltes sortides. Pues que al final en este sector nunca vas a quedarte sin una vida, ¿no?